l'agent secret. De maig de 1916, 84 Curzon Street Oest. No és gaire freqüent avui dia que un soldat mori al seu llit. No, senyor. No passa gaire, senyor. Ha estat sobtat, oi? Un refredat se'l van portar sobtadament. Quan va arribar de previst fa una setmana estava sa com vostè i jo. Bé, és evident que el novel·lista Barty serà recordat quan la meitat dels grans soldats de la guerra hagin estat oblidats. No m'estranyaria. No, no cal, senyor. Per cert, quan és el funeral? Demà, senyor. Molt íntim, al camp. Gràcies. Bon dia. Bon dia. Passi-ho bé, senyor. Passi-ho bé, cuinera. Adéu-siau, noies. D'aquí a 4 dies tornareu a estar treballant a la Creu Roja, als hospitals, on sigui. Endavant. Què significa tot això? Qui és vostè? L'Stephenson li ha donat la trista notícia. Escolti, senyor, ni tan sols no sé com es diu. Em pot dir R. R d'error? No, R de rododendron. Ha anat bé la travessia des de França? Molt bé, gràcies. Fins que en desembarcar a Anglaterra he sabut que era mort. Que trist, hi ha hagut moltes baixes últimament. Escolti, ha vist això? Novel·lista solter mort de permís. Quina explicació té, això? Aquesta, a la guerra a l'est, a prop de la crisi. I què vol dir, això? Que a Palestina no podem avançar fins que no sapiguem els àrabs que tenim al darrere. I no ho sabem, oi? Des del moment que s'ha arribat a aquest punt podrien anar mal dades. Sí, però escolti, no entenc... I no ho entendrà si no para de parlar. Miri, actualment Alemanya fa tot el que pot per comprar els àrabs. Escolti, estima el seu país? Acabo de morir per ell. I no endevina per què? De què està esperant que vostè m'ho digui? Aquests bombardejos espanten els peixos, mai no saps què fer-ne. Tingui els seus passaports, un d'anglès i un d'americà. Vostè té fama de ser una persona força perspicaç, Ashenden. Ashenden, jo? Sí, vostè, el nostre difunt Brody, era massa conegut pel propòsit que ens ocupa. On vol anar a parar? L'Ashenden anirà a Suïssa a localitzar certa gent alemany que se n'anirà cap a Aràbia molt aviat via Constantinoble.
Descripció? Cap. Anem bé. Però el seu predecessor, en pau descansi, en el seu darrer missatge va dir que creia que s'allotjava a l'hotel Excelsior. Vull que hi vagi. En aquest sobre hi ha el nom d'un home que juga a tots dos bàndols que el pot ajudar a trobar-lo. I quan l'hagi trobat? Això ha semblat un tret de pistola, oi? Posis en contacte amb mi i rebrà més instruccions. És clar. No s'ha de permetre que arribi a Constantinoble. Exactament. M'agraden els homes decidits. Aquesta nit un cotxe l'acompanyarà a Dover. Es vestirà de paisà el destructor que el portarà a l'altra banda del canal. Des d'allà anirà a Suïssa fent volta. El seu ajudant hi arribarà abans que vostè. Ah, també tindré un ajudant? Sí, i en aquestes circumstàncies un de molt útil. L'anomenem el mexicà calb. Per què? Bàsicament perquè té molts cabells arrissats i no és mexicà. Li pot dir el general. No és general, però li agrairà la cortesia. Ara el veurà. On és el general? Ha baixat del soterrani quan ha començat el bombardeig. No pot ser que s'hagi espantat. El senyor Ashenden se n'anirà d'aquí a uns minuts. Molt bé, senyor. Vinga, som-hi. D'acord. On és la meva gorra? Un moment. I tingui present que si la policia suïssa s'assabenta del que fa, l'engarjolaran. No pateixi, aniré en compte. Calma't, noia. Hi ha menys perill aquí baix que dalt, dona. M'estimaria més si a dalt amb una bomba que baix amb segons qui. Hola, general. He estat injust amb vostè. Em pensava que havia baixat a amagar-se de les bombes. Però, senyor R, tampoc... Li presento l'Ashenden. General Pompidou Montezuma de la villa del Conde de Lombo. Encantat. Dispensi, tinc un assumpte molt important. Ens veurem a Suïssa. Molt bé. Escolta, reina bufolla, un moment, t'estimo. Un faldiller, eh? Entre altres coses. Ara que ja es coneixen, no demorarem més la seva sortida. Aniré a veure quin un em fa. Fins aviat. Hotel Excelsior. Sí, senyor. D'acord, senyora, ho tindré en compte. Tenen unes habitacions per mi. Sí. Em dic Ashenden. Ara ho miro. Ashenden. Ah, sí senyor. Habitacions 234 i 35. Segon pis, dormitori i sala d'estar. Escrigui el nom i l'adreça, sisplau. Gràcies. Deuen tenir bany privat, oi? Evidentment, senyor. La senyora Ashenden va insistir que tinguessin bany privat. Qui? La senyora? La seva esposa, senyor. Va arribar ahir. No l'esperava tan aviat. Doncs tan aviat no. Quina sorpresa tan agradable, oi? I tant que sí, senyor. Se la veu bé? Se la veu esplèndida, senyor. Sí, és molt maca, oi? Vaja, ara l'he tacat. N'ompliré una altra a dalt. Habitacions 234 i 35, ha dit? Sí, senyor. M'imagino que la té la senyora, la clau. Sí, senyor. Vol que l'acompanyi, senyor? No, em sembla que la sorprendré tot sol, si no li fa res. Faci'm pujar l'equipatge. Esclar. Quins números ha dit que eren? 234 i 35. Els hi apuntaré, senyor. Moltes gràcies. Gràcies. Calla, vinga, ja està. Quin greu que em sap. Em sembla que tota la culpa ha estat meva. No pateixi, no ha estat res. No li ha fet mal? Gens ni mica, no pateixi, gràcies. Oh, pobrissó. Oh, què li ha passat al Frisky? No res. Algú li ha trepitjat la pota, reina. No ha estat res. Pobrissó. Qui ha estat? Aquell senyor d'allà? Sí.
No has acabat de banyar-te? Ara acabo, rei. Ja era hora. Què farem demà? Ja ho veuré. Que no sortiràs amb mi? Que no em vas prometre? Què et semblaria un pícnic ben íntim al bosc per aquí a prop? Què et semblaria un dinar públic al menjador de baix? Va, Lili, tampoc t'agrado perquè em tractis així? Fes el favor. Sóc una dona casada respectable i només fa 24 hores que et conec. Això vol dir que quan em faci 48 em coneixeràs el doble. I a finals de setmana... Que busca algú, potser? Sí, la meva dona. I a finals de setmana què? Un divorci em fa l'efecte. És el senyor Adandam? Culpable. Rei, ja era hora que arribessis. Amor meu, quin goig que fas. Deliciós. No t'has trobat pas sola? Ah, no, aquest senyor i jo ens vam conèixer ahir al saló, oi que sí? Sí, ens va juntar un àngel bo. Ha estat molt amable i molt simpàtic, senyor Joe Martin, oi? Trobo que sona bé, però de fet em dic Robert Martin. Perdó. Encantat de conèixer el senyor Larkin. Molt de gust, senyor Washington. Gràcies. Bé, suposo que ara el triangle s'ha de retirar del cercle familiar. Me'n vaig desconcertat. No t'esperava tan aviat. Ja ho he vist. Gelós? Mira, no cal que facis comèdia ara. Em podries dir qui ets, com et dius i per què et fas passar per la meva dona? Em dic Elsa Carrington. La resta m'imaginava que ja ho sabies. Vols dir que aquell bergant de l'R t'ha deixat el meu càrrec? Sí, és una manera molt elegant de dir-ho. Fem la mateixa feina? Sí, l'R em va dir que vingués aquí a reunir-me amb el meu marit, el senyor Richard Ashenden, i a qui em tens estimat, Dick? Com sé que ets qui dius que ets? Aquí tens el passaport. Molt millor. Qui hi ha? Ah, deixa-les aquí. Res més? Primer m'agradaria veure el teu. Això encara està millor. Entesos. Et reconec com el meu marit veritable i legítim. Tinc una nota per tu. És el meu dormitori. El nostre dormitori. El meu. Tu dorms aquí. Ah. Aquí la tens. Gràcies. Què diu? Puc entrar? No deus voler que ho senti tot l'hotel, oi? Si no et fa res que jo continuï la meva feina? No, no em fa res. L'haig de desxifrar, és xifrat. Ja ho sé. L'has obert? Esclar, no sigui ximple. Segurament t'afecta, o sigui... Et converteixo en un home casat per arrodonir el teu nou personatge. Què més diu? La teva dona ve d'una raça de lluitadors. És tot un caràcter, de fet, valga'm Déu. Espero que canalitzis bé les seves energies. Sigues tan connubial com puguis. Atentament, R. Què vol dir, connubial? Luxuriós. Què vol dir això? Parla clar. Afectuós, exageradament. Ah. Això no gustarà gaire. Què? Què et sembla el teu marit? M'ha sorprès agradablement. Gràcies. És freda la banyera. Però fa temps que llegeixo els teus llibres i m'imaginava que eres un senyor vell. Ets molt millor del que em pensava. Ets molt amable. Fa calor aquí. Què més hem de fer? T'ho diré quan acabis d'empolvorar-te. Per què l'has acceptat, aquesta feina? Què volies que fes? Podries haver estat infermera o una cosa així. Jo no sóc cap àngel del senyor. He vingut a Suïssa per l'emoció. Creus que jo te la donaré? Tu només ets un mitjà, no un fi. I el fi és... La diversió, els grans riscs, el perill. Potser fins i tot una mica. Potser tot això no serà tan divertit com et penses. Escolta, a veure si ens entenem. M'he barallat amb moltes persones per venir aquí a fer alguna cosa que valgui la pena. O sigui que no m'agrada veure't aquí pel plantat amb cara d'assenyat i queixant-se de... Entesos, d'acord. Quan comencem? Larry et devia dir què hem vingut a fer. Una mica em va dir que m'ho explicaries tu. Que dia entrés, això? Hola! Valga'm Déu. Com ha entrat? Estimat amic, com va això? Ei, tranquil. Oh, Ashenden, com ha anat el viatge? No el veia? Sí, entesos. Calmi, general, calmis. Com ha entrat? Oh, he estat a la porta tota l'estona, però vostè... He picat i he cridat, però no em sentien. Massa enfeinat en companyia d'una preciosa... dama, noia. Ja coneixes aquest home, oi? Em sembla que és un prestidigitador. Em persegueix per l'hotel provant d'ensenyar-me un truc ridícul amb penics. Un truc molt bonic.
La seva dona, eh? Com ho sap que és la meva dona? Que com ho sé? Molt senzill. El passaport a la taula, l'un al costat de l'altre. No se li escapa res, oi? El coneixes? Esclar, és un col·lega nostre, oi, general? General Pompidou Montezuma de la villa del Conde de Lombo. Tal com li vaig dir. Sí, val més que li digui que aquesta senyora no és la meva dona. Doncs què? Aquesta senyora m'ha estat lliurada oficialment per l'amic Guerra. Lliurada? Què vol dir lliurada? Lliurada com un passaport? Vol dir que li ha donat? Donat? Oh, això és massa. I qui li dona? Em vol dir qui li ha donat o potser tot plegat? Oh, tot plegat és massa terrible. Oh, no pot dormir aquí vostè. Oh, tot és massa. Això és massa, és massa. Per vostè la dona bonica. I per mi què? Per mi res. Ningú res. Oh, caramba, caramba, caramba. Tot per vostè i per mi res. Res de res. No. Ho sento molt. Ho sento molt. General, potser m'escoltarà si ha acabat. En Brody era solter, per tant l'Ashendon ha de ser un home casat, així és molt més segur. La noia m'ha estat lliurada com a part de la meva disfressa. Plego. Ella no significa res per mi ni jo res per ella, que no ho entenc. No, plego. Oh, potser és certa aquesta mentida? Esclar que sí, què vol dir? Ah, en aquest cas, potser sóc lliure de demostrar el meu afecte a la vella senyora? Totalment lliure? Absolutament, pel que fa a mi. No pots fer-hi res? Faig cara que m'agradin els trucs de prestidigitador? Va, general, ni festejos ni bajanades. No podem córrer cap risc. Tindríem la policia suïssa al damunt de seguida. Vostè ha d'anar per feina. Què ha fet des que ha arribat aquí? Ah, ja, miri, sóc massa senyor per dir-ho davant de la senyora. Deixem-ho córrer. Li recordo que som aquí per un motiu i hem de començar demà. Primer hem d'anar a un poble de muntanya que es diu Logandow. Allà hi ha una església. A l'església hi trobarem l'organista que l'R diu que ha treballat pels alemanys, però que ara és dels nostres. Ens hi hem de posar en contacte i ens dirà on podem trobar l'home que busquem. Què faig jo? Res, tu et quedes aquí i esperes que ens telefonin des de Zurich. Gràcies, serà un bon començament. Et faria res despatxar el teu amic per poder-me acabar de vestir? Vinga, general, vagi-se'n. Què? Què? Fa goig ara la senyora Ashendon? Tot això ho he fet expressament per tu? Ets molt amable. Ets una mica creguda, oi? Ja fem vida de casats. Entesos, crida tant com vulguis. Però hem de complir una missió i hem de mantenir-la en secret com sigui. Novel·lista Brody, suposadament mort, ha arribat avui a l'Hotel Excelsior en missió d'espionatge. Prengui mesures. Encendrem 3 espelmes, és la contrasenya. Ell ens veurà amb el seu mirall. Hauria de resar. No m'insulti, sisplau. No l'insulto.
Deixa-la, ximpla. Aquest terra fa enrabiar molt la meva cama bonica. Val més que anem en compte. Podria treballar per l'altre bàndol. Estrangulat. Una bona feina. Fina, molt fina. Algú no tenia gens de ganes que hi parléssim. Bé us sembla, oi? Oh, miri. Què hi ha? No tan fina, ben mirat. Una gran baralla abans de morir. Jo millor, molt millor. Ho veu? Estratègic. Això deu ser de l'home que l'ha mort. Sí, senyor. I, a més, és l'home que nosaltres volem trobar. Té raó, el mòbil és aquest. Una manera de fer callar un home. Compte, que ve algú. Passar hores aquí dalt. Què? He dit que potser ens hi podem passar hores aquí dalt. Sí, però la seva dona deurà pensar què li ha passat al seu pobre generalet. Quedem-nos aquí una estona més. Sempre havia Entesos. volgut venir a Suïssa. És tan amable la gent. Sí, sobretot el nostre amic Charlie. Fred, li faria res ajupir-se una mica perquè puguem veure el paisatge? No, deixa'l, és un bon home. Són teves aquestes dents? Esclar, no siguis ximple. Segur que les teves no. Mai no m'ho he mirat, un moment. No et fa res aguantar-me-les? No siguis fastigós. Guaita, aquest nas. Segur que si les premessis et sortiria un quart de litre de whisky. Sam o George o Fred o com es digui, doni'm un cigarret, sisplau. Cigarret. Oh, m'he descuidat una lletra. No. Voleu-vous... Li agrades? Jo m'ho pensava. No, no ho entén. Cigaruchin, no? Compri. Compri. Com és que tens aquest poder estrany sobre el cotxer? No té cap misteri. Sóc un jove ben preparat que domina tots els idiomes. Pots comptar. I ara ets... Oh! Home paralitzat a punt de pagar una dona. Oh! Què ha estat, el vent? No, l'amor. Un altre cop. Per què no? Creus que li faria res que et fes un petó a aquell teu marit garrell? No ho és de Garrell. Avisaré la Sí policia. que és garrell. Ah, doncs si no ho vols, et fa res que et mossegui la nou del coll? Oh, Parlant del teu marit, si el defenses d'aquesta manera, la gent es podria pensar que l'estimes. crec que l'estimo. Es pot saber des de quan? Des d'ahir. Des d'ahir. Costa de creure després que pràcticament te'n tiressis al damunt. Oh, que t'has Avisaré la cregut? policia. Tot bé. Pip. A casa, James. Vull dir, al casino. Saps tocar un duo?
Diablos, no és el menjador. On pot ser? Doncs no ho sé. Què li passa? Encara estic sec d'aquesta orella. Entesos. Calmi, general, calmis. Probablement deu ser per l'hotel. Algú ha vist la senyora Ashenden aquest vespre? La senyora s'ha anat amb un altre senyor al casino. Un telegrama per vostè. Gràcies. Sam demana que li portin llet condensada en compensació demà passat. L'últim lliurament es va fer malbé. Consulti fabricants. Sam notifica que probablement l'home se'n va demà passat. Cal trobar-lo i impedir-ho com sigui. Consulti-ho al general. Consulti-ho al general, que bé. Primer cal trobar l'home, després faré la meva feina. Anem al casino a veure l'encisadora, senyora Ashenden, eh? No es pot concentrar en la feina, això és urgent. Sempre es precipita a treure conclusions. Potser l'encisadora, senyora Ashenden, ha descobert alguna cosa. Anem. Un moment, no ens deixarien entrar vestits així. Ens hem d'anar a canviar. Té alguna fitxa maca avui? Sí, senyor. Faites vos jeux. Només aquestes? Sí, senyor. Compra-te-les tu. No tinc diners. Entesos. Una. Mesdames, messieurs, faites vos jeux. Les jeux sont faits. Les hi podia haver posat jo. És simbòlic. 2 vol dir bessons. És el que tu i jo tindrem quan anem a viure junts. Què hi dius? Au, sigues valenta, dona. Juguem-hi el tot pel tot. Miri, és el gos que vaig trepitjar a l'hotel. No té gens de malícia, oi? No li agrada? Més exactament, no suporto els gossos. Hola, rei. Hola. Deus haver fet una bona caminada. M'he avorrit d'estar-me a l'hotel i he vingut aquí amb el senyor Marvin. No et fa res, oi? Pues clar que no. Bona nit. Bona nit. No ho fitxes, què et sembla? Gràcies a Déu que ha vingut a treure amb la seva avorrida esposa de les mans. Ja n'estic dit a parlar amb monosíl·labs. Ah, no es coneixen, oi? No. És el senyor de qui li parlava aquest matí. General Pompidou Montezuma de la villa del Conde de Lombú. Li fa res que li digui Charlie? I tant. Changer! Em dispensen mentre vaig a buscar els guanys? Què? Què de què? Què ha passat? Heu obtingut cap resultat? El resultat del nostre dia de treball. Què vol dir això? No t'ho puc dir aquí. Le 7, rouge, impair et manque. Algú ha guanyat una pila de botons. Li haurà de donar 7 botons. A qui és ce botó? Deu ser seu, oi? Què? Sí, em sembla que sí. Gràcies. Sisplau, li haig de pregar que s'emporti aquest... Quina ximpleria, estava lligat al gos. Miri, ha trencat la corretja. Per què t'has sobresaltat? Què significa aquest patament? Significa que és el nostre home. L'home que potser ho gasta. Que emocionant. M'alegro que t'emocioni. Però si és anglès... Ho fa veure. Deixa'm tornar a mirar. Sí, d'acord, però jo haig de No l'he complir pas amb la deslligat, meva- jo. Se'l veu tan inofensiu. Die Herr Direktor will extend denn hier? Was ist denn hier los? Schön, ich habe diesen Herrn gesagt 5 oder 6 Mal, er muss unbedingt einen Hund rausnehmen. So, also dann geht's mal nach oben. Ja, gut. Senyor, hi ha Vinga, unes qualsevol normes... sap que aquest gos no fa cap mal. No podria mossegar ningú ni que volgués. A mi em
sembla que tampoc no cal fer tants escaravalls Clar perquè que hagi no. entrat el gos. Es veu que el gos salxitxa ha infringit les normes. Valga'm Déu, quantes? Totes, em sembla. Aquestes normes es regeixen per la Convenció de Ginebra de 1864? I ara no, senyor, són les normes del casino. En té una còpia, vostè? No cal, són prou conegudes. No té una còpia de les normes. Ho han entès? Ho ha entès. En cap circumstància no se'ns permet portar aquest gos amb corretja. Tret que ens ensenya una còpia de les normes que regeixen el transport de bestiar al casino. Exacte, ara ho repetirem tot. Sí, ha entès Ara me'n vaig immediatament al meu despatx i ja en parlarem. Becker, komm mal her. Qu'est-ce que c'est? Livestock. Das sind doch Tiere, Herr Direktor. Los. Jawohl, Herr Direktor. Em permet que li presenti? Ja se n'ha cuidat el gos a l'hotel. Em dic Kuiper. Sí, jo Ashenden. Recorda la meva dona, oi? No. Aquí fa un moment. Ets aquí, Elsa. Coneixes el senyor Kuiper? Encantat. General Pompidou Montezuma de la Villa. Ja ens coneixem. Sí, també és amic de l'Ashenden? Sí, sóc amic de les dones boniques de tothom. Per cert, ets a veure la meva dona. Vol anar a ballar. Em sembla que això es mereix una celebració. Hi ha cap abstemi aquí? Jo no vaig vestit per l'ocasió, és molt amable, senyor Marvin. M'he passat el dia conduint, he anat a Longando. Aleshores té dret a la primera copa. Vinguin. Ho has sentit? Avui ha estat al mateix poble que nosaltres. Sí, ja ho he sentit. Vagi a parlar amb ells, tinc una És idea. un universitari, no és simpàtic. Vagi a parlar amb ells, sisplau. Em pensava que començaven el viatge llarg avui. No, demà passat. Està bé. General Pompidou Montezuma de la Villa del Conde del Lombo. Et vull presentar el senyor i la senyora Ashenden, la meva esposa. I el coneixes, oi, el senyor Marvin? Miri, aquest llaç terrible. Vingui aquí. Ho has sentit? Se'n va demà passat. Comprendo. Li diré què vull que faci. Fa molt que som fora d'Anglaterra. No hi he estat mai a Anglaterra i aquest és el primer cop que surto d'Alemanya. Vaja. Què vol prendre? Una ginebra. No vull continuar parlant d'aquest assumpte, general. Ja n'hi ha prou. No n'hi ha prou. Acabem de començar. Nois, i si ens prenem una copa de reconciliació? Faci el favor de calmar-se, no faci una escena. No vull callar. Quin problema hi ha? No vull callar. És igual, no té cap importància, no es preocupin. Jo voldria un conyac, sisplau. No és igual. M'ha insultat de debò. Ell diu que això no és res. I jo dic que això és molt important. Jugui-s'hi el que vulgui. Va, general, vinga. No. Jo faig la proposta d'anar a pujar una muntanya junts. Ell diu que no estic preparat per anar a pujar muntanyes perquè només penso en les dones boniques. Em fa un gra massa. L'únic que he dit és que no podria anar a pujar muntanyes i emportar-se les seves dones boniques. Segur que només feia broma, general. Deixi-ho córrer. No sigui tan susceptible. No sóc tan susceptible com vull. Em jugo 5 lliures angleses que puc pujar muntanyes molt més amunt que vostè. No sigui ximple. Vinga, Ashenden, l'ha desafiat? No, és ridícul prendre-s'ho Ho seriosament. veu? Ja se'n desdeix, ho veu? Vol dir que se'n desdiu. És el que he dit. Bé, és una juguesca? D'acord, fem-ho. Molt bé. Senyores i senyors, que guanyin millor. Ara només ens cal una muntanyeta. Algun té cap? Hi ha el Langenalp, però val més que s'hi emportin un expert. Hi ha un tros força complicat, a uns 300 metres del cim. Potser podríem trobar un guia en algun lloc del poble. Vostè en coneix cap? Em sembla que ho hauríem de demanar al conserge. De fet, si no me n'anés demà passat, els hi podria acompanyar jo mateix. Seria tot un detall. Quina llàstima. Però què hi vols fer? No hi podrien anar demà? Doncs jo sí que podria, però vostè, general, hauria de faltar alguna cita, oi? No, per què? Si es puja una muntanya a la nit... Doncs ja tenen guia. Mentre els nois es mobilitzen, què et sembla si anem a ballar? Ho sento, sóc una esposa d'idees antiquades, que et ve de gust. Serà un plaer. Oi que ens dispensen? Ho heu fet molt bé. Què fareu? Oi que ha estat fantàstic com s'ho han passat? M'alegro que t'hagi agradat. Creus que sospita res? No vindríem nosaltres si sospités. Tu et quedaràs a cuidar la senyora Kuiper. Per què? Algú l'ha de tenir entretinguda. Hauries de practicar-hi l'alemany. Però per què no puc venir amb vosaltres? No sigui ximple. Esclar, jo m'haig de quedar amb aquella alemanya estirada mentre tu te'n vas a caçar i a divertir-te. És molt mesquí.
Deixa'm dir-te una cosa. Què? No cacem una guineu, sinó un home. És un home gran, amb una dona. Ja sé que és la guerra i que és el nostre deure. Però això no treu que sigui un assassinat. Un simple assassinat. I tu només hi saps veure diversió. Oh, quina vergonya. Vine aquí, bufona. Vinga, vine amb mi. Vine. No li facis cas a aquest home gos tan estrany. Deu ser molt bon alpinista, el seu marit. Sí, i si ell hi va, no hi ha cap perill. És casa seva, això? Era casa nostra. On vivien abans de la guerra? Sisplau, senyora, no parlem de la guerra. Per què no seu i fem una mica de conversa en alemany? M'encantaria. En sap gaire d'alemany? Molt poc, de fet. Per què no em diu els dies de la setmana en alemany? Sonntag, Montag, Dienstag, Mittwoch... Molt bé, però pronunciï les paraules més obertes així. Sonntag, Montag, Dienstag... Sí. La meva mare diu que té lloc per un altre nen a la classe. No, vés-te'n. Dispensi, parlava amb la mestra. Entén l'alemany, senyor Marvin? Ni una paraula, però el parlo amb fluïdesa. Seuré al costat d'aquesta nena. M'adprometo que em portaré bé, no t'estiraré els cabells ni res. Dona mal. No han de fumar a classe les nenes petites. Ho vol intentar, sisplau? Els dies de la setmana en alemany? Esclar. Sonntag, Montag, Oh, quina pronunciació tan terrible. Ja m'ho semblava. Miri com l'ha afectat el gos. Tornarem a ser baix molt abans de l'hora de sopar. Quina gana que tindrem, oi, general? I tant, i tant. Ens ho passarem molt bé quan haguem acabat. Oi? Ara suposem que va a un hotel i vol demanar una habitació. A veure, com ho diria? Diria que vull una habitació doble amb bany per mi i per la meva bonica esposa. Aquesta és la meva única esposa. No, parlo amb la senyora Ashenden. Què diria? Doncs diria... Vull una habitació individual, sisplau. A veure... Ich möchte eine kleine Zimmer. Bé, no anem malament de moment, oi? No, molt bé, de fet. Això deu ser com un joc de nens per vostè, oi, general? Com si ho hagués fet tota la vida. Mirin, hem ensopegat un dia preciós. I tant. I tal com diuen els anglesos, com més bon dia, més bones obres es fan. És correcte? Sí, aproximadament. Frisky, vine aquí, Frisky, vine. Sempre es posa neguitós quan se'n va el seu amo. Està pendent d'ell en tot moment. Torni-ho a dir, sisplau. Ich möchte eine kleine Zimmer. Escolti, deixem-ho córrer. Això sí que no. Pensi en les instruccions del senyor R. Vostè ho prepara i jo ho acabo. A més, què me'n diu dels meus diners per aquesta feina? Oh, què esperen? Encara volen arribar a dalt? Se'n torna desdeixa, vull dir, destí. Diu que està cansat. Aleshores ho deixem córrer? D'acord. No, només és un truc per fer-me perdre la juguesca. Ja l'ha guanyat la juguesca, si vol. Li donaré els diners. No, és una qüestió d'honor arribar al cim.
Doncs acabi d'arribar al cim, tot sol. Quedis amb mi, vostè, Caper. No, sisplau, vingui amb mi. No, quedis aquí, que continuï sol. No, val més que l'acompanyi. És una mica perillós allà dalt. Gràcies. Escolti, ens pot veure arribar al cim des d'aquell observatori. Som-hi, a veure qui arriba primer. No, s'està portant molt malament. Frisky, quan el teu amo arribi a casa, li diré com t'has comportat. I què passarà aleshores, Estigua't aquí estirat com un gosset bon minyó. Vinga, senyora Ashenden, continuem la lliçó. Troba que 20 marcs és massa per l'habitació? Què diria? Das ist tu... No ho sé, tant se val. Ara els veurà bé. Moltes gràcies. No ho entenc. No l'havia vist mai així. Que estrany. Vigili, Caper, per l'amor de Déu! Estàs molt callada aquesta nit. Què et passa? Et porto a fer una excursió en vapor i et comportes així. Ah, perdó, ho sento. Trobes a faltar el teu amic americà, m'imagino. Ah, hola, general, com està? Ja sóc aquí. Bona nit. Com va això? Bona nit. Com està? Com ha anat amb la policia? Ah, perfectamente. Un accident preciós, molt trist, però no hi ha hagut res a fer. Pobre senyor. No n'han esbrinat res més d'ell? Oh, res important. Només una fotografia de la seva dona quan era jove i una fotografia d'un poblet anglès on havia viscut fa temps. Oh, me'n descuidava. Tinc un telegrama per vostè. Era a l'hotel, però jo sóc un senyor i no l'he obert. L'hauré de desxifrar. Xocolata. Missatge rebut. S'equivoquen d'home. Busquin en una altra banda. Però
El botó. Ens hem equivocat. Em fa l'efecte que aquests botons aquí són més corrents del que ens pensàvem. Un lloc preciós, oi, Suïssa? Tan animat, una gent tan encisadora. No he vist mai tanta gent encisadora al mateix lloc. Tots m'encanten, sobretot els generals. Trobo que els generals són molt sanguinaris, oi? Elsa, I encara haig de dir més coses. Semblarà molt infantil, però m'agradaria dir-te que ha estat meravellós conèixer-te. Sovint havia pensat com eres, evidentment, però ara ja ho sé, ara sí que ho sé. Imagina't tu. Calla, per l'amor de Em Déu. sembla que no t'ho prens seriosament. No, sisplau, sóc molt sincera aquesta vegada. De fet, seré força desvergonyida. T'explicaré un secret. Em vaig enamorar de tu a primera vista. No una cosa passatgera, de debò. Et fa gràcia? Em pensava que te'n faria. He estat tan fidel a l'amor que sento per tu. No t'imagines que cruel he estat amb el pobre Marvin. M'alegro que ja s'hagi acabat. Vaja, s'ha acabat. Sí, és curiós, oi? Em pensava que no s'acabaria mai. No estàs content? És tan avorrit que t'idolatri. És clar que estic content. Ara podràs pensar en aquest assumpte com una feina normal, una cosa per la qual et paguen. Et paguen un sou, suposo. Ah, sí, per això ho faig, per diners, no ho sabies? No és cert. I tu ho saps. Sí que ho és. Però és... Em sembla que l'assassinat vist de prop no m'agrada tant com em pensava. O si més no, els assassins. Sóc molt criatura. A mi tampoc no m'agraden gaire, de fet. No em faci riure. Jo tampoc no m'ho he passat gaire bé últimament. No m'estranya. No l'he mort jo. Hi eres quan ho ha fet. Ah, sí, sí que hi era. A mig quilòmetre, a l'altra punta d'un telescopi. Sí, és cert. Un d'aquells aparells de llarg abast. Però això no és cap consol, oi? Em sembla que tu també ho comences a descobrir. Oi? Oh, va, no ploris. Vols un cigarret? Per què no ho deixem córrer? Per què? Serviria de res? Per nosaltres? Sí, però em creia que deies que tot s'havia acabat. Saps, no va ser l'única que es va enamorar. Comença a fer fred, anem a dins. A vegades, senyora Ashenden, gairebé és un plaer ser viu. Com ara mateix, senyor Ashenden? No n'estic segur, aguanta'm això i t'ho diré. Ah, sí, com ara. Ximple. Pep, és el meu cafè. No. Primer la feina. Has acabat la carta de dimissió? Sí, és a la taula. Ah. No crec que li agradi a l'R quan la rebi. Sobretot la postdata. Ara que he plegat, si em vol buscar un successor, li puc donar el nom d'un bon carnisser de confiança. R.A. Em poses una altra tassa de cafè, sisplau? Gràcies. Què passarà quan tornem a Anglaterra? Poca cosa, l'R enviarà algú a substituir-me i ja està. No t'importa gaire, tu, oi?
Contesta tu. Contesta't tu, gandul. No siguis grollera. Té. S'ha descuidat Digui? el sucre, com sempre. Sí, Hola. Qui és la dona més lletja del món? Qui és? el teu odiat rival, Tots són els meus odiats rivals. Qui és? en Marvin. Ah. Sí. Sí, gràcies, molt millor. Sí, tota sola. L'esposa abandonada, com sempre. Sí, et dono permís per explicar-m'ho. Oh! És molt sobtat i... Terrible. Terrible per una noia. Sí. Oh, doncs no puc perquè he promès al meu marit que... Oh, pel més que no ho senti, això. Para de fer el paper d'esposa perfecta. Conec el teu marit. I saps què et deixes perdre? Jo. Un home fogós amb estudis universitaris. Què més vols, per l'amor de Déu? Compte, em trencaràs l'esquena. No t'ho tornaré a repetir. Escolta. Perdona'm, que em roda el cervell. El nostre primer petó. O he perdut el seny? Segur que has estat tu? Sí, rei, i tant que sí. Què passa aquí? A qui he fet un petó? Et passo la teva estimada Elsa. Oh! Hola. Per fi ets tu. A veure si ho entenc. A qui he fet el petó? A tu o al teu amic? Molt bé, ja estic satisfet. Escolta'm. Això, senyora, és el final. Adeu i fins una altra. I que tingueu quin digemis. Em fa llàstima aquest noi. Diria que n'està molt de tu. Només ell? No, jo també. Ah, hola, general. Bon dia. Ve a participar a la celebració? Sí, fent els exercicis matutins de marit i muller. No, aquest cop no. Avui no estem per succedanis. No passa cada dia. Sóc ordinari, oi? No, no gens, general. Hem pres una decisió i ho estem celebrant. Ben fet. Demà ens n'anem d'aquí. He plegat. Plegat? Plegat? Què vol dir aquesta paraula? En plena guerra? Impossible! Imagini's, podria plegar jo en plena guerra? O imagini's que tot un exèrcit i un front decidissin que pleguen? No ho faria pas si fos a l'exèrcit. Lluitar al front és una feina molt més decent que aquesta. I si resulta que el molt respectable senyor R no accepta que plegui i segur que no ho acceptarà. Això ja no és cosa meva. Aleshores, què? Miri, n'estic tip de tota aquesta història. No hem fet res de bo des que hem arribat. No som espies professionals. Què vol dir? No els costarà gaire trobar algú més bo que nosaltres per substituir-nos. Potser per vostè sí que trobarien un substitut. Per mi no. Jo sí que sóc un espia molt professional. Jo un espia de primera. No cal que m'ho expliqui, gràcies. Sí? Així va bé. Vingui, li diré Què vol, quin ara? és el motiu pel qual he sabut aquesta notícia tan important. La millor fins ara. Mirem sens dubte. directament l'home. El nostre home. Aquesta vegada no hi haurà errors. Ni pensar-hi, no hi ha res a fer, sisplau. me'n vaig, ja li he dit, he plegat. Prometo, ho faré tot jo. Vostè només dona consell. Paraula d'honor. Escolti, li prometo. Només l'aconsellaré, afanyis, digui'm de què es tracta. Sí, d'acord. No te'n vagis. No pateixis, només trigaré uns minuts. Ascendent. No pateixis. Ara torno. Un moment. Hem passat de llarg la seva habitació. Sí, però és que ara anem a l'habitació de la meva nineta. Bup, bup! Querida, queridíssima, m'has trobat molt a faltar. He portat un senyor molt fi, amic meu, a veure't. Oh, per què has vingut amb ell a la meva habitació? Sóc una bona noia. Ja me n'adono, molt de gust. Oi que és bufona? Segui, sisplau. Gràcies. La seva secretària, suposo. No, sí, la meva secretària particular, oi que és bufona? Au, va, general, què significa això? Significa moltes coses, ara ho veurà. Resulta que ahir a la nit ens vam conèixer a l'hostal i vaig fer el meu joc del penic i ens vam fer amics de seguida. Esclar, és lògic. També vam parlar després.
De què? Una xerradeta. Em va parlar del seu xicot. També és aquí? Oh, no. Ah, no. Treballa en una fàbrica de xocolata al pis de dalt, però guanya molts diners. Guanya gairebé 4 vegades més que cap altre oficinista. I ara vaig al gra. No m'ho puc creure. Tu juga a la cuit amb això, Té, maca. Resulta que aquesta fàbrica de xocolata no és sols una fàbrica, també és... I ara entendrà per què li he dit que sóc un espia de primera i un gran patriota. Sap què més és? Ho sap? No ho sé. És l'oficina de correus del Servei d'Espionatge Alemany. Vol dir una central d'informació? Sí, exacte, però secreta, molt secreta. No ho sap ningú, ni tan sols el director no ho sap. Només ho saben 1 o 2 treballadors. I un és el seu xicot. Exacte. Ahir va arribar un missatge sensacional. Un missatge per algú. És l'home que busquem? Exacte. N'està ben segur? Seguríssim. Aquest cop anem ben encaminats? És el que he dit. Sí, però has mentat cap nom al xicot? No ho ha dit. Doncs de què ens serveix? Però ell ho sap, i estic segur que ens ho dirà a canvi d'uns quants diners. 5.000 francs. Què? Que ets boja? Que t'has tornat boja? Que no t'he donat una bona picossada, tu? 100 francs t'he donat. Eren per mi? Sí. Els altres són per en Carl, perquè es vol casar. Amb la 234. Digui. Elsa, mira, haig de sortir un parell d'hores. Em faràs baixar el barret i l'abric al vestíbul? Tindrem temps d'agafar el tren de la nit. Ho has entès? Sí. Ho sento, però ho haig de fer. Sí, per força. No tinc temps per explicar-te'n els detalls, però t'ho explicaré tot així que arribi. No trigaré. Ho entens, oi? Sí. Si em vol buscar un successor, li puc donar el nom d'un bon carnisser de confiança. L'aniré a buscar i el faré venir. Gràcies. Anem, el nostre home és aquí. Hi ha 2 espies anglesos aquí. Telefona a la policia anònimament. Polizei, bitte.
Polizeihauptwache? Ich spreche von den Muscharwerken. Wer ist da? Was, Sie haben 2 englische Spione? Was ist denn das bloß? Zentrale! Bitte schön. Ah, der Direktor von der Schokoladenfabrik. 2 englische Spione? Sind heute hier 2 Engländer? Engländer? Sie meinen die 2 Herren, die ich mit Herrn Schulz gesehen habe? So. Ja, es sind 2 Engländer in der Fabrik. Ja, schön. Ja. Machen Sie den großen Bereitschaftswagen fertig nach Portal 2. Wir müssen sofort ab. Va ser molt amable de fingir ahir a la nit, però ja veig que no pots deixar la feina. Estaràs més bé sense mi. Adéu, Elsa. No, sóc en Cal. Només els vull ajudar i prou. Ho sento. Gràcies. Tens diners? Sí. A veure què diu. El meu altre bagul és aquí baix? Sí, senyora. Però no hi ha etiqueta. A on l'envio? No ho sé. El podria enviar a l'estació en nom meu i ja els ho diré? Sí, senyora. I les meves cartes?
700, 800, 900 i 1.000. Gràcies, senyor. Hola, Elsa. Te'n vas? Sí? Senyora, és el final. Que no m'has sentit? No em pensava que ho diguessis seriosament. Sí, me n'haig d'anar. M'acaben de trucar de casa, o sigui que si no me'n vaig ara ja em puc oblidar de veure la resta d'Europa, almenys en aquest viatge. A on vas? Primer a Grècia, crec. Et deixava això, perquè et recordis de mi. L'heroïna de part del dolent de l'obra? A on vas? No en tinc ni la més mínima idea. Escolta, faig cara d'haver plorat. No, per què? Que et passa alguna cosa? Jo també me'n vaig. I el teu marit? No en tinc. Ara ja no. Però aquest matí m'has dit No que... em demanis que t'ho expliqui. Senyor, el seu cotxe a l'espera. Podria venir amb tu, oi? Jo no podria, vull dir que... Prometo que no et destorbaria i que faria tot el que em diguessis. Però no podries... Vols dir que no hauries de tornar a Anglaterra? Oh, no podria. Allà sí que no. Em moriria de por. Deixa'm venir amb tu, sisplau. Només falten uns minuts, senyor. Sisplau. Entesos, anem. Sí, digui. No, senyor. La senyora Ashenden se n'acaba d'anar. Sí, senyor. Se n'ha anat de l'hotel. Amb el senyor Marvin, senyor. Ell també se n'ha anat. Sí, a l'estació de ferrocarril amb la senyora. Què et sembla? Se n'ha anat. Oi, que és estrany? L'Elsa se n'ha anat amb ell. No. Ella devia saber qui era. És la millor espia de tots. Uah! Anem. Quina actriu, sempre ens ha anat al davant. Corri, corri, a l'estació de ferrocarril. El coronel Anderson. Ah, ja és aquí. Aquí té el mapa, senyor. Al revés. Ah, perdó. Segui. Què li passa? Té calor? No. Que espavilada aquella noia els ha passat al davant. Amb una mica de sort, l'Ashenden l'hauria d'atrapar a la frontera grega, aquí, abans que surti de territori neutral i entri a Turquia. Senyor, i si l'Ashenden l'espifiés? Ja ho veurem. Tingui'm a punt una comunicació amb el quarter general. Creu que no hi ha cap perill que aquest home arribi al seu destí? Doncs no. Truqui al quarter. Sí, senyor. No hi ha res a fer. No deixen passar ningú fins que el tren no engegui. Tinc una idea. Potser si dono diners al soldat que vigila, ja sap com va això. Són repugnants, només fan les coses per diners. Provi-ho, a veure què passa. Hola, em vols? Vols diners? 1, 2... No es pot Què fas? Vaja, vine aquí, més diners. Tenc 1, 2... Ara. No es pot passar d'aquí. Saber què fas? Jo, general, aniré a veure el cap d'estació. Ara veuràs. Escolti, cap d'estació. Vaig a comprar cigarrets, val més que entres al compartiment. Tinc temps de comprar-me una revista? Sí. Elsa! Elsa, reina! Ei! Però
Precisament tu. No puc sortir d'aquí. Què vols que faci? Com estàs, reina? Com m'alegro de veure't. Com hi has arribat fins aquí? Per què t'has arriscat tant? Ho havia de fer. Sí, però m'ho podies haver dit. Ja no podia més. Quan he sabut que te n'havies anat, ha estat definitiu. Me n'havia de... Com? Anar-te'n sense dir-m'ho? Estava preocupadíssim per tu. Tant se val. Ara ja ets aquí. Ja ens podem oblidar de tot i anar-nos-en. Prou assassinats, prou mexicà. Ascendant! Tenim un permís! Tinc un permís! Miri, miri! Tenim un permís, miri! Tothom té permís. La nostra preciosa Smil. Com has descobert que en Barvin és l'home que busquem? No ho sabies? Ets boig o què? També l'ha enganyat a ell. On és ara? Ha anat a comprar cigarrets. Malauradament ha agafat el tren que va a Constantinoble. Constantinoble? Turquia, territori enemic. Ja el veig. És dalt del tren. Però això és absurd, és impossible. Ha estat tan amable i tan simpàtic. Sí, simpàtic, massa simpàtic. Ho veu? Els meus instints. No fallen mai els meus instints. Ara farem l'última feina. Després ens reunirem amb vostè, eh? Deu estar de broma, segur que sí. Només és una broma. Espera't aquí fins que torni. No et moguis de l'estació. Vinga amb vosaltres. Què? Tens un passaport americà? Sí. Molt bé, vine. Som-hi, abans que siguem fora de territori neutral. Elsa, quan vingui el revisor... No vull que el mateu. Que ets boja? Aparta't d'aquesta porta. No permetré que ho feu. És un assassinat a sang freda. És inútil que intentis impedir-nos. S'ha de fer. Som a punt d'entrar en un país enemic. Ja devem ser a la frontera. Ho haig de fer. És el meu deure i ja ho saps. Faria qualsevol cosa per evitar-te un moment de dolor, però m'estimaria més veure't mort que deixar-te fer això. No t'importen els meus sentiments? És clar que sí, ho saps prou bé. Doncs no ho facis. Ho haig de fer. Entesos. A on vas? Vaig a dir que sou els soldats enemics. No està, Elsa. Quina vista tan bonica. Ho ha vist, això? Espia. 3 avui. Només? Anglès, vostè? No, americà. Ostres, jo he viscut a Chicago 3 anys. On viu vostè? A Hollywood. És Amèrica, això? Esclar. Molt bé. Nano. Ara ja ho pot dir. Sisplau. Elsa. Què hi fas aquí? Em vaig cap a Constantinoble. Estàs sola? Sí. Doncs segueix-me. Dispensin. Werden Sie mich brauchen? Vielleicht in einigen Minuten. Position. Ich bin im nächsten Wagen. Ich komme sofort zurück. Sigue sensata, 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 sigue sensata. Val més que tingui això a mà. No em fio de tu. Què hi fas en aquest tren? Ja t'ho he dit.
Has vingut per feina. Per ordre de l'amic Guerra. També ets del gremi dels espies, oi? No sé què t'empatolles. Entesos. Ara ja et cito. L'encisadora es posa abandonada. I vaig picar. Sí, em feies llàstima. Ara encara me'n fas més. Ets conscient d'on ets? Ets al meu país, en territori enemic. On són els teus amics? En algun lloc del tren? Per què han de ser en aquest tren? És el seu problema, no el meu. Però sí, són homes morts. Per què no fas escorcollar el tren? És exactament el que faré. Cap novetat? Quan ho facis potser em creuràs. Espero que no m'enredis. Per què ho haig de fer? Segur que un home llest com tu ho endevinarà. Endevinar què? Per què he travessat mitja Europa per tu? De debò? Quant temps fa que dura això? Em sembla que des que ens vam conèixer. Abans de desemmascarar el dolent? Des del primer moment. Com te'n vas assabentar? M'ho va dir la Xandra. Quan? Fa molt de temps. I no et va importar? Gens. O ets la mentidera més grossa que he conegut mai, o... L'enhorabona per la puntualitat de la teva aviació. Han comès un error. T'havien d'haver fet baixar abans d'iniciar l'atac. No hi tinc res a veure. Ja saps per què sóc aquí. És l'amic R, se'n vol assegurar. Si els teus amics fallen, podria entrar l'enemic. Acosta't a la porta. Un cavallerós espia alemany protegeix una dama anglesa de les bombes britàniques. És molt divertit. Llàstima que no t'estimi. No t'he estimat mai. Ja ho sabies, oi? Que bonic, molt bonic. S'hi posa massa pintura als llavis. Bé, senyors, què pensa fer, general? Estimat amic, ens ha donat molts maldecaps durant molt de temps. No ens ho podia haver dit a Suïssa? Ho sento, però abans m'havia d'ocupar d'altres assumptes. L'organista, per exemple. Malauradament. Sí, i ara li toca a vostè. Sí, es veu que sí. Gairebé ho juraria. Els felicito a tots. Sobretot a la senyora. Excel·lent. Una coincidència molt oportuna. El cel està sempre a favor de les bones causes. Ens podem estalviar la cerimònia d'acció de gràcies. Què? Quan comença el tiroteig? Elsa, vés a fora, sisplau. Res de pistoles. Això és cosa meva i ja ho sap. A més, ja sap com ho faig. Vagi amb la senyora. La conferència serà molt curta. Els cridaré de seguida. Un moment! Què fas? Ja has sentit què he dit fa un moment. M'estimaria més veure't mort que deixar-vos fer això. Podria ser la fi de les nostres forces. I a mi què m'importa això? La seva vida em pot salvar milers. No m'importen els altres, ni m'importa ell. És un porc. Però no ho podem tenir a la consciència. Escolta.
Tinc set. General Pompidou Moctezuma de la Villa del Conde. Dos exèrcits turcs anihilats. Es rendeixen el general Allenby, abans a l'est. Els exèrcits fugen desordenadament. Victòria! A casa sants i estalvis, però mai més. Senyor i senyora Ashendon.